vespre, senyores i senyors espectadors. Benvinguts una altra setmana en el programa Sal i Llum. Avui vos oferirem un reportatge sobre l'ermita de Petra, el Puig de Bonany. Una ermita que ha tingut una història ja des del segle XV i el segle XVI, amb anacoretes, en comunitat d'ermitans i donats, i una història que té alts i baixos. De tota la informació que hem pogut recollir, vos oferim les següents imatges amb aquest reportatge sobre l'ermita de Bonany. El poble de Petra ja era ben conegut pels romans, que li donaren el seu nom, que traduït del llatí vol dir pedra. El nom de Petra il·lustra per ell mateix les particularitats del poble, simbolitzant l'essència principal d'aquell lloc i encara avui, després de quasi 20 segles, la mateixa imatge ens serveix per definir el paisatge físic i humà de la vila. El primer poble que hi va a Petra estava a la part de Puig de Bonany, i li diuen la Pelada. Llavors, de bot a la sequedat, va anar baixant el poble. O sigui, i se va construir el barracà baix i el barracà alt. I després se va construir el carrer que se diu de ses pares, i estenden ja això durant la dominació romana. I llavors venen els moros, i els moros van continuar a dins el mateix poblat. Petra és un dels 12 en què els conqueridors catalans dividiren l'illa de Mallorca després de vèncer els reins. Comprendria en el segle XIII els termes actuals de Petra, Villafranca, Sineu, Sant Joan i Lloret de Vistalegre. Aquest districte correspongué al rei Jaume I, que el distribuí entre els seus cavallers. Posteriorment, part de Petra va passar a mans dels reis sants. Petra fou propietat dels cavallers de les famílies Burgues, Sant Joan, Sant Martí, Desbac i Sureda. Però llavors va ser conquista, i fan el poblat, el fan vila. El que va crear en Jaume I ja va crear les viles. Però Petra i Sineu i Sant Joan i Villafranca, tot això, tot pertanecia en el repartiment. És el repartiment, és el grup 13, perquè va haver zones, persones. En el llibre del repartiment del rei Jaume I hi figura el senyor Bateu de Sabadell, que rebé l'alqueria de Vinimuslem de 8 jovades i l'alqueria de Maria de 18 jovades. Els romans havien nomenat jovades derivat de Junquerum, que era l'extensió de terreny que un parell de bous podien llaurar en un dia. Durant els segles XVI i XVII, Petra era una localitat de les més puixants de Mallorca, de gran activitat agrícola i ramadera, que queda testimoniada pels molins que encara hi ha, per les possessions com Son Mieres, Son Sant Andreu, els Cabanells Vells i ses Cabanasses, i també pels oficis artesanals dedicats a la fabricació i manteniment de maquinària agrícola tradicional. El primer propietari del terme aquest, del districte aquest, va ser un que anomia Sabadell, un senyor que anomia Sabadell. Llavors va pertanèixer al marquès de Villafranca, de Santa Maria de Villafranca. Vilafranca, d'aquí li ve el nom a Vilafranca. I després, estant en Jaume II, varen fer vila a Petra, una de les viles que se va crear. I se va fer aquell traçat actual
de Petra, el que ha anat eixamplant-se, però estava format per 7 carrers i 7 travesses. Que són, i té noms antics, els conservaven en noms antics. El carrer de Salt, per exemple, perquè sempre dominaves a dins d'aquest carrer. El carrer d'Espou, perquè aquí, en aquell carrer d'Espou, hi havia un pou. El carrer dels Fideus, perquè hi havia unes fideveres. Enfilant el carrer Major, un dels més llargs de Petra, ens trobam amb el convent i temple franciscà de Sant Bernadí, construït al començament del segle XVII, molt propet de la casa natal del famós Pare Serra, evangelitzador de Califòrnia, avui ja beatificat. El carrer Major va ser traçat, el primer traçat que se va fer, ja va ser el nom de carrer Major, perquè era el més llarg. Ja li deien carrer Major, continua en matèria. Ahir en aquell, i a l'any 1606, i 7, i 8, se va construir, vengueren els frares franciscans i se va construir el convent a dins d'aquell carrer, que és l'actual convent. Seguim carrer endavant fins que arribarem a la creu que divideix el carrer que segueix cap a Palma i el que ens durà el Puig de Bonany. Aquesta creu, donada pel senyor Jaume Bonet, amb acció de gràcies perquè el seu fill Bartomeu havia estat alliberat de fer el servei militar, va ser beneïda pel rector Miquel Miralles el 24 d'abril de 1892. Arribava fins part de Montcas Frares, o sigui, fins a això, fins a un punt, en el punt que se diu de la creu, que s'hi havia posat encara és la creu aquesta. Això és el primer traçat. Ens desviem a la dreta per prendre el camí que ens condueix al Puig i recordant que per aquí hi havia antigament una pedra anomenada el peu del Bon Jesús, lloc a on algunes mares hi duen els seus fillets, convençudes que allò els donaria força per no patir cap mal a les cames. Li han dit sempre el peu del Bon Jesús perquè allà, en el cruce de la carretera que se n'anava cap a Villafranca i cap a Son Omar, en el cruce, hi havia una roca. I damunt d'aquesta roca hi havia com un peu marcat. I li deien el peu del Bon Jesús. Ve d'aquí la història del peu del Bon Jesús. No és que tingui una tradició que el Bon Jesús posava el peu. No, això li dèiem, espera, i és aquest tros de roca. Els ajuntaments, tots els ajuntaments que hi han fet obra per allà, sempre han conservat aquesta roca. I és actualment. Seguint entre conreu i paratges més o menys arreglats, i començant la pujada, hi trobam un indicador de Villafranca que es diu de Bonany des del 27 de juny de 1916 i que, juntament amb Bariany, eren sucursals de Petra. Fins que el senyor bisbe Pere Joan Campins a l'any 1913 les designà com a parròquies d'entrada. Pujant pel camí vell hi havia uns viacrucis, indicadors per a on seguir, fets pel religiós Fray Joan de la Cruz Tomàs i que foren traslladats al temple el 10 de març de 1888. Petra reuneix tots els ingredients bàsics i comuns del poble del Pla de Mallorca. Una planura de terres fèrtils interrompuda per petites elevacions. En el cas de Petra, el Puig de Bonany és el contrapunt que romp l'horitzontalitat de la zona i el lloc des d'on es pot admirar bona part de Mallorca, del Pla, de la Serra de Tramuntana i de la Badia d'Alcúdia. El Puig, de 307 metres d'altitud, és un espai natural protegit per la llei. Hi resten encara petits redols d'alzinar, de sotabosc, a causa de la seva localització, està format principalment per espècies de garriga, amb pocs elements d'alzinar típic com són el brusc, l'esparreguera d'ombra, l'alzineta, el llampúdol i el vell endemisme de les Balears i d'Occitània, el pa bocí. El nom més antic del Puig pareix ser el Caria de Maria, a l'any 1232, i més tard, Puig de Son Burgues, per la possessió veïna que va ser propietat dels hereus Zanagrada i Trullols.
El Puig de Bon Any no li deien Puig de Bon Any. Li deien el Puig de Maria. Perteneixien a la família Sabadell, una família que va venir estant en Jaume I, que tenien, estaven a dins el districte, tenien les seves finques a dins el districte, tot, va, les seves finques les havia donades en Jaume I, els Sabadells aquells, i va perteneixer a aquesta família. L'actual nom Puig de Bon Any té l'origen a partir de l'any 1604, quan el rector de Petra, mossèn Miquel Vicenç, es decideix a fer-hi un oratori dedicat a Maria Santíssima per la devoció que li tenia i en acció de gràcies per haver escapat d'una malaltia que durà 2 anys. Els jurats del poble aproven l'edificació d'una ermita i una església el dia 19 de febrer de 1606 i el rector hi col·loca una imatge de la Mare de Déu, anterior possiblement a la que actualment hi ha. I a l'any 1604 hi havia un rector aquí, que li deien rector Vicenç, doncs pues aquest rector pujava amb un hermano dels franciscans a Bon Any i van decidir ell i el hermano d'això dels franciscans fer-li, allà dalt, fer-li una miqueta de capelleta. I varen fer una capelleta a l'any 1604. Aquest mirador obsessional ha estat sempre la referència històrico-social i religiosa dels Petrers i altres pobles veïns i el punt entorn al qual ha girat la vida del poble perquè en el Puig s'hi trobà la mare que ha protegit les messes i la salut de la població i ha estat present espiritualment en tot moment. El santuari és, però, el que més simbolitza la tradició i la història de Petra, molt vinculada al Puig. El primer oratori s'edificà a principis del segle XVII per iniciativa del rector de Petra, mossèn Miquel Vicenç. L'edifici hauria d'acollir la imatge de la Mare de Déu, que, segons la tradició, els cristians s'havien amagat dins una cova durant la dominació islàmica. Després de la conquesta catalana, es va recuperar la imatge. Sembla que la població, que depenia per complet del camp, patia les conseqüències d'alguns anys de sequera, fins que l'any 1609 la intercessió de la Mare de Déu va fer possible que plogués abundantment i que s'obtingués una bona anyada. Amb motiu de l'espantosa sequera de l'any 1609, s'organitzà una processó de rogativa cap al Puig de Maria i tota la ruralia voltant tingué una bona anyada. Davant d'aquest fet, els jurats prometeren pujar cada any per Pasqua per donar gràcies a Maria. El document dels jurats de dia 11 d'abril de 1611 apareix per primera vegada el nom de Puig de Bon Any. Per donar gràcies vengueren tots els petrers aquí dalt. Déu del cel los beneïa i tingueren un bon any. Aquest és l'origen del nom de Bon Any, transmès amb diferents variants de generació en generació. No es pot parlar del Puig de Bon Any, ni menys de Petra, sense fer menció del seu fill més famós, Miquel Serra Ferrer, nom originari del qui, quan professà com a franciscà menor, canvià el seu nom de baptisme pel del company de Sant Francesc, Junípero, que vol dir aquell que surt de les floretes. La casa de Junípero Serra perteneixia
a son pare. Son pare la vara de dar d'un tio de Seus. I la barra no va. Perquè el pare Serra no va néixer aquí en el barracà, sinó que va néixer en el carrer de la travessa segona que li deien, que és el carrer de Califòrnia. Encara existeix la casa, el que està venuda i reformada i tot això. Però en Juníper Serra va néixer aquí i en 9 anys se'n va anar a viure en el barracà. I va viure fins que se'n va anar a ingressar en els franciscans. El futur creador de missions i pobles i el que feu arribar els productes mediterranis a l'actual Califòrnia havia nascut a Petra el 24 de novembre de 1713. Bé havia copsat i viscut a la seva terra natal mallorquina com es feien els habitatges i com es conreava el blat i les lleguminàcies i els cicles en què florien i fruitaven les figueres i els ametllers i els preuats tarongers de Solla. Hay que contar con que él, como todo hijo de su pueblo, vivió el ambiente y asimiló lo que podríamos llamar las esencias mallorquinas a través de su pueblo Petra, rural, pintoresco, sumamente piadoso como era general en la isla de Mallorca en aquella centuria, y dentro del ambiente rural una familia especialmente también piadosa, con esa piedad clásica, tradicional, devota, acostumbrada a muchas obras de religiosidad, lo cual les daba una seguridad moral en la que ellos se sentían a gusto y tranquilos porque cumplían bien. Ben prest començà el contacte amb els seus futurs germans en religió, estant tan a prop de casa seva, fins que fou admès a la província de Mallorca dels fills de Sant Francesc. És el personatge que més nom ha donat en el poble de Petra, perquè dins, en Amèrica, per exemple, a Califòrnia i els altres estats el coneixen com a una figura universal. El pare Serra va anar a missions i l'any 1740 o 39 hi va estar fins que va morir. I va fundar 9 missions, que és San Diego, el Carmel, Santa Bàrbara. El pare Serra sempre portà al cor el santuari de la Mare de Déu de Bonany. Un poc abans d'arribar a dalt del puig, hi trobam una creu de 4 metres d'alçada i simulant un troc d'arbre, en memòria d'aquells que solia plantar el pare Serra en el lloc on volia construir una església. El pare Serra va fer el darrer sermó que va fer aquí a Mallorca, va ser coromer en aquell any de la parròquia. I el darrer sermó el va fer a l'ermita de Bonany, perquè fan la romeria per aquesta aquí, i el coramer de la parròquia feia el sermó de despedida, i se va despedir del poble allà dalt. Apostes que se va construir una creu en commemoració quan feia 250 anys que havia de fugir cap a Amèrica. Això. Nosaltres tenim gravat, no, un document que parla de la seva despedida. La creu fou beneïda en la presència de més de 5.000 persones pel senyor bisbe Joan Herbàs i Benet el dia 19 d'abril de 1949, amb motiu del segon centenari de la sortida del pare Serra cap a les missions d'Amèrica. Teóricamente, Fray Junípero pudo ser un misionero cómodo que fuera siempre detrás de los soldados, detrás de los colonizadores, y que fuera plantando sus misiones allí donde los colonizadores vivían. Pero también sabemos históricamente que Fray Junípero amaba la libertad ante todo, y que aunque iba, es cierto, con los colonizadores,
En cuanto veía que los soldados o que alguien del ejército o de los colonizadores quería meterse en sus asuntos religiosos, lo primero que hacía era dejar el presidium, que es donde estaban los soldados, y construir bastante más allá la misión, porque él pensaba que la libertad del evangelio era muy superior a la comodidad de la compañía de sus soldados, de sus compatriotas. Quan el pare Serra serà veiat a Califòrnia, se'n recordà de posar el nom de Maria del Buen Año a una nativa que batejà. Pues por la historia que Fray Junípero hizo todo esto con una seria llaga en la pierna y que hizo todos estos caminos arrastrando su pierna sin poder apenas moverse y que sin embargo nunca dijo aquí llegué, aquí me senté, aquí he terminado, sino que siguió y siguió y siguió por toda California arrastrando su pobre pierna herida. Des d'aquella muntanya que domina el poble i n'és com la seva més preuada llar popular, es va acomiadar secretament dels seus pares i parents i de tots els seus paisans el tercer dia de Pasqua de 1749. Él se preocupó de ayudarles humanamente, no hacerles hombres porque lo eran, pero sí ayudarles a una promoción humana. Inyectarles una evangelización a fondo con un sentido muy claro y decidido que se proyectaba hacia la sacramentalización, hacia la práctica de sacramentos cuanto antes, que es donde se recibe la gracia. Y después un indiscutible también interés civilizador por darles aquella formación más técnica, artística, de cultivar la tierra, de construir casas de adobe, de trabajar en obritas de arte, incluso en obras musicales, con un sentido que realmente tuvo que distinguirse por su pedagogía, porque dio muy buenos resultados. Un hombre de mucha mortificación por el amor de Jesucristo, su Salvador, y fue un hombre también de oración y de confianza en Dios. Y por todas estas cualidades, él es un ejemplo muy fuerte para nosotros en estos días. La seva figura, o la seva estàtua, representa l'estat de Califòrnia en el Capitoli de Washington. El slogan de Padre Serra fue siempre adelante, nunca detrás. Y nosotros adoptamos este slogan para nosotros y para nuestra renovación. L'antic oratori del Puig de Bonany era de volta circular, tenia 10 metres de llarg, 8 d'ample i 8 d'alçada. Pobra d'escultura i d'arquitectura en la campana que convidava a resar i que duia la inscripció Nostra Senyora de Bonany, fundidor Juan del Portillo, any 1663. El mes de gener de 1697 s'afegeix un segon arc i com la majoria de santuaris es construeix una estotgeria, molt senzilla i modesta en tots els sentits. Situada a l'esquerra de l'oratori, tenia dues sales més grans, menjador, dormitoris, cuina, estables i altres dependències. L'ermita ha tingut dues reformes. La primera capelleta, que era de l'any 1600, després, a l'any 1760, se va fer l'ampliació. No podia faltar, i menys aquí, la típica cisterna de la qual els peregrins agraeixen l'aigua fresca pròpia de les ermites. A l'any 1718, un llamp penetrà dins del santuari i causà la mort de Catalina Vicenç Rosselló, germana de mossèn Miquel Vicenç, aleshores rector de Manacor. El portal major hi figura la data de 1789,
any de la Reforma, i en el qual s'acabà de construir el portal que dona la plaça del Santuari. A l'any 1890, una altra descàrrega elèctrica causà grans desperfectes en tot el santuari, però que gràcies a la bona voluntat de la gent varen ser reconstruïts de forma immediata. A finals de l'any 1895 es va proposar al consistori, i quedà aprovat per unanimitat, oferir al senyor Cervera, bisbe de Mallorca, que acceptà l'administració del santuari, quedant-se l'Ajuntament com a principal protector. El primer anacoreta que tingué cura de l'oratori del Puig de Bonany fou Bartomeu Rosselló, que moria l'any 1637, i el succeí Fray Maties Amengual, de l'orde de Sant Francesc de Paula. Mentrestant, el senyor rector de Petra cedeix l'oratori i terrenys adjunts als jurats de Petra. L'any 1696, els donats substitueixen els antics anacoretes i Nicolau Oliver és el primer d'ells. És a partir del mes de febrer de l'any 1896, quan dos segles després, quan s'instal·là a Bonany la congregació d'ermitans mallorquins de Sant Pau i Sant Antoni Abat, Pau de la Santíssima Trinitat, Simeó de la Puríssima i Joan del Cor de Maria. Quan arribaren els ermitans, es tenia una quarterada al voltant de l'ermita i una més al costat de la font. En Bonany, que se van fer càrrec de l'ermita, els van regalar ja a la falda de baix, de la part de Villafranca, els regalaren mitja quarterada o un pan més. Compte mitja quarterada, però me pareix que és un pan més. I ahir varen fer com una espècie de coeta i ahir posaren una imatge de la imitació de la Mare de Déu. I ells hi tenien un hortet i ells imitaven cada dia, això, anaven en aquell hortet. Els ermitans Mauro i Pacomi, Simeó i Benet varen construir un safareig per aprofitar l'aigua i més tard la gruta amb pedres duites de les comunes de Petra. La imatge de la Mare de Déu és de pedra de Santanyí i tallada per l'escultor Galmés. La coleta aquella de pedra d'aquella foradada, del jardí, i tenien una mica d'esplanada davant i llavors més avall, hi tenien un safareig i regaven de la verdura que feien per ells allà baix. Això és el que hi ha, no és que fos una trobada, perquè ni et diuen si era una trobada que haguessin fet allà. No, això no existeix. Posar una estàtua de la Mare de Déu allà, el rector Vicenç, l'any 1600 i pico. A l'any 1916 es col·locà la primera pedra per a construir una nova hostatgeria, 6 cel·les, cuina i menjador pels peregrins. La feina i treballs dels ermitans Mauro, Simeó, Samuel, que també dirigia el traçat de la carretera, Pacomi, Honorat de la Creu, Bernat de Sant Salvador i una multitud de voluntaris posaren fi a les obres a l'any 1908. Poc temps durà l'alegria, ja que el dia 29 de desembre de 1920 cau pràcticament tot l'oratori. Novament, els ermitans decideixen construir una nova església i és a l'agost següent quan es col·loca la primera pedra. El mes de març de 1923, de 7 veïns del Puig construeixen el primer tram de l'arcada, començant per l'entrada i dos mesos després s'acaben el segon i tercer tram. Hi va haver un moviment, com un moviment, la segona capella que s'havia fet, i l'any 1921 un llamp va destruir un tros de capella. I ja hi havia els ermitans aquí. I els ermitans ja tenien també, ja hi havia la posada i la hospederia. L'any 25 van fer la van acabar quan veníem
de la cúpula, que l'havien fet amb un de matí, 60 i pico d'amor de Petra, i Villafranca i Sant Joan, s'uniren allà dalt, i els ermitans els donaren arròs amb bacallà i mel per dinar. L'ermità Càndid donà una nova campana que fou beneïda el mes de juliol del mateix any i poc mesos després s'acaba la construcció de les voltes de les escales, la del cambril i el presbiteri. L'enrajolat de l'església i les torres del campanars, juntament amb el Salomó, obsequi de l'Ajuntament, posaren fi a les obres que foren beneïdes el dia 28 de juny de 1925 pel vicari capitular i rector del seminari mossèn Bartomeu Pasqual. A la segona meitat del segle XIX, les germanes franciscanes filles de la Misericòrdia anaven sembrant de convents als pobles de Mallorca. Petra era un d'ells i no tindria més importància si no fos perquè una de les monges franciscanes destinades va fer professió perpètua al santuari de Bonany. Es tractava de Sor Catalina del Carme Caldés Socies, avui Beata Catalina Caldés. Sor Catalina Caldés era una franciscana que va destinar de Petra i va fer els vots perpètus a l'ermita de Bonany, davant la Mare Déu de Bonany. La seva vida va ser un exemple de senzillesa, caritat, compassió amb els pobres, afectuositat amb els petitons, simpatia i expressivitat. Ho tenia tot donador, no tenia res seu. Tot ho repartia entre les seves germanes. A totes les destinacions, Petra inclosa, va tenir cura dels més petits i dels malalts. Però era una monja que havia estat molt d'anys a Petra, juntament amb una altra monja que era de Petra, que es va acabar a beatificar totes dues, a Sant Miquel. El martiri era la corona que pertocava a aquesta vida reblida de servei i d'entregues sense descans. Arrestada pels milicians, juntament amb altres religioses, foren presentades al comitè del barri on patiren maltractaments i vexacions de tot tipus. Dutes a una carretera de les afores, hi foren fusillades. El papa Benet XVI la beatificà el mes d'octubre de 2007, juntament amb altres 5 màrtirs mallorquins i 498 espanyols en total. Una vegada beneïdes les noves construccions del Puig de Bonany a l'any 1925, un nombrós grup de benefactors se'n cuidà de vestir-lo amb imatges i mobiliari propi d'un temple. Així, a l'any de la inauguració, es fan donacions de la imatge de Sant Josep, el presbiteri, els escalons i enrajolat, el sagrari i l'harmònium. A l'any següent, el vicari de Petra, mossèn Joan Riera Moragues, fa donació de la imatge de Sant Joan Bautista i el senyor Gabriel Font, propietari de la muntanya, regala un bocí de terra a la part darrere del santuari i més tard en regalà dues quarterades més. Hi havia unes capelletes petites, començarem per dir. Van dir que just feia una sola nau. I aquesta nau, on hi ha una estàtua dedicada, una a Sant Sebastià, una a Sant Miquel, a Sant Sebastià, Sant Miquel, Sant Joan i Santa Bàrbara. L'any 1927 es fan donacions de les imatges del Cor de Jesús i la del Cor de Maria.
A l'empedrat de davant de l'església es pot llegir la data de la seva inauguració. 13 de desembre de 1934. Les columnes de l'entrada, començades l'any 1927, foren acabades a l'agost de 1938 pel mestre Bru Guidons de Valldemossa, ajudat pels ermitans. Aquest és el motiu de per què la inscripció diu Santa Maria ora pro nobis, año 1927. El retaule barroc, obra de l'escultor Bartomeu Amorós i la imatge de Santa Catalina Tomàs, foren beneïdes l'any 1940 i l'any següent el senyor arquebisbe Josep Miralles fa la benedicció de l'altar de Sant Gabriel. Després que foren retirades les vestidures que duia la imatge de la Mare de Déu, el pare Joan Perelló, bisbe de Vic, dugué a terme la benedicció del cambril de la Mare de Déu el 26 de setembre de 1943. D'aquell temps és la glosa que diu: damunt es puig de bon any, ballàreu rosa perfecta, primer en so balda de Petra i llavors en so d'Ariany. Llavors, tirant, això dins la nau primera, llavors fa com una espècie de creus aquella iglesia. A la dreta hi ha Sant Josep i a l'esquerra hi ha Sant Cristo. I en el fons hi ha l'església tal com està actualment. En el camerino de la Mare de Déu, i això se va fer tot l'any 25. A partir de l'any 1926 es recupera la romeria de la tercera festa de Pasqua, que s'havia interrompuda durant el temps de la reconstrucció del temple. Sí, l'ermita de bon any, sempre els petrers han tingut una devoció extrema a la Mare de Déu de bon any. Regularment diuen que els primers petrers que se n'anaren a Amèrica, per exemple, Argentina o Xile o això, s'encomanaven a la Mare de Déu de bon any, diuen. No hi ha res escrit, això. Però la tradició diu que s'encomanaven a la Mare de Déu de bon any. Així, cada any, el poble de Petra honora la Mare de Déu de bon any pujant al puig, a peu o en cotxe, per participar a l'Eucaristia. Tot el poble d'Israel ha de saber sense cap dubte que aquest Jesús que vosaltres vareu crucificar, Déu l'ha constituït Senyor i Messies. En sentir això, es varen penedir de tot cor, i deien a Pere i als altres apòstols: germans, digueu-nos què han de fer. Pere els va respondre: convertiu-vos i que cadascun de vosaltres es faci batiar en el nom de Jesús el Messies. Na Maria va trobar l'alegria de Jesús. Va trobar Jesús, el seu mestre, el seu senyor, el seu amic, que era Jesús. Nosaltres també dins la vida probablement també hem fet el mateix. Hem acudit a Jesús en les nostres penes i també hem acudit a la Mare de Déu en les nostres penes i m'han demanat més reconfortats, més animats, més contents. Que sigui d'aquest dia, un dia d'alegria, de trobar-se amb sos amics, amb sa família, amb veïnats de pobles distints, que tot això sigui motiu de satisfacció
i també de desitjos de continuar la vida el més possible d'alegries, per celebrar la Pasqua de Jesús ressuscitat, per celebrar la nostra fe en Jesús. Perquè si tenim fe, si anéssim a cercar l'origen d'aquesta fe en Jesús, és perquè va ressuscitar. L'alegria que celebram els creents, els cristians, el dia de Pasqua de matí, aquesta trobada, aquesta encontrada que hi ha de Maria en Jesús amb el seu fill, també per nosaltres, avui sigui, també un refrescar aquesta trobada en Crist i en la Mare de Déu. Cada any feien la bendició dels fruits del cap damunt d'aquest carrer major, tirat en el poble, a la falda de la Mare de Déu, dirigits a la falda de la Mare de Déu, que demanaven bons fruits a la Mare de Déu. I li deien Mare de Déu de bon any, perquè que hi ha un refrán que diu que la Mare de Déu de bon any mor nord de la mort. Mordon, és bon fruit. I d'aquí li ve, no, la Mare de Déu de bon any, no. Fet amb un de matí, 60 i pico d'amor de pedra. Y asimiló lo que podríamos llamar las esencias mallorquinas a través de su pueblo Petra. Thank you.
Padre Serra fue siempre adelante, nunca detrás. Un refrescar aquesta trobada en Crist i en la Mare de Déu. Així acaba el programa d'avui sobre l'ermita d'Espuig de Bon Any de Petra. Esperam que hagi estat del vostre gust i la setmana pròxima tornem a estar aquí en el programa Sal i Llum. Bona nit.